nosaltres no es feia res de tot això i us haig de dir que vaig acabar fent un pla d'empresa amb la Sílvia, que està aquí sentada, que ja us estava dient, no me'n recordo quants anys, si en fa 15 jo crec que va ser dels primers, o quants. Quan devia ser el 2009? Ostres, pot ser per aquí. I me'n recordo perfectament a l'inici amb la Sílvia, no sé si ella se'n recordarà tant perquè en devia fer més, i vull dir-vos la importància no solament que té, com han dit elles, de tenir un pla d'empresa o com deia el senyor de poder anar a demanar diners. En el meu cas va ser així. Jo, gràcies al pla d'empresa que vam iniciar amb la Sílvia, vaig poder anar a demanar, en aquell temps demanàvem ICOs. Me'n recordo que vaig anar al meu banc a demanar un ICO per aconseguir tenir finançament i tenir diners per poder començar el projecte. No? Era un projecte modest. Sí que és veritat que em vaig presentar també en el programa, com es deia, aquell de la Generalitat, que vaig sortir premiat també, i allà ens van fotre també mentories, formacions i tal, i va estar molt bé. No em recordo ara com es deia. Jo ara no me'n recordo el que hi havia. Ja em sortirà. I gràcies al pla d'empresa i a preparar bé un projecte, la veritat és que després se t'obren una mica les portes per poder tenir més opcions, bàsicament, No vol dir que gràcies a això te'n surtis, però tens més opcions de sortir-te'n, no? També tens opcions a tenir aquests diners que te poden ajudar al començament si ho necessites. I després hi ha una cosa que és clau i que també és un dels meus objectius avui, i és que us conegueu. Que us conegueu, perquè a vegades el primer negoci el feu entre vosaltres. Que conegueu altres emprenedors, quan han dit que us podíeu relacionar amb altres. És que al final no saps a on pot venir. Jo recordo que la meva primera feina, després d'estar una mica desesperat, va ser per una conversa amb els columpios. Amb uns columpios, anant a recollir el meu nen a l'escola. Aquella conversa va ser amb en Jordi. Amb en Jordi Solà. Amb en Jordi Solà. Va ser una conversa amb uns columpios, diguem, què tal, què fas? Perquè jo havia vingut amb tu, però ell no ho sabia. Vale. I a través d'aquells, després resulta que en el Consell buscaven un expert i va dir, cony, i vaig parlar amb en David et pot ajudar. I mira, i aquell dia va ser quasi el meu inici. No? Crec que és bo això que deia de tenir xarxa, de tenir coneixença, que la gent sàpiga el que fas, i el tenir el pla d'empresa per mi. No el feu per omplir el paper, feu-el de veritat, val la pena. I quan us ha dit de no esperar al final, us dic de bo, perquè si no el fareu només per complir l'expedient i serveix de molt poc. El pla d'empresa, a més, no és algo que fas avui i es guarda en un calaix. A mi, durant bastants anys, em va servir una mica de guió, de mapa del tesoro, no? De cap a on vull anar. I, a més, després el pots anar corregint. Vull dir, no t'hi has casat amb ell. Pots corregir-lo, perquè portes un any i resulta que havies pensat que faries aquests 3 fons, aquests 3 focus, i resulta que descobreixes, mentre vas caminant, que hi ha un quart focus, no? I resulta que el quart focus és el que te dona més vida, no? I no ho saps mai. Però sí que és veritat que almenys tens una estratègia que la pots retocar i seguir. I crec que això, utilitzat, és boníssim. Em dedico a això que us deia del coaching, perquè jo vinc del món d'empresa, estava gent d'una empresa, abans havia sigut director comercial i em faltava alguna cosa. També vinc del món de l'esport, vaig ser esportista, em vaig guanyar la vida fent de porter, perquè jo era porter, aquí com la veieu, a la meva alçada. Devia saltar molt, suposo, perquè si no ho entenc. No em va anar malament.